Entretant, xarxa cooperativa d'experiències TIC per a l'ensenyament del valencià ha fet via i molt de camí, i en aquest recorregut, més i més profitós a cada nova passa, les mateixes TIC i especialment les xarxes socials hi han desenvolupat un paper cabdal. Així hem posat el focus en aquesta ocasió, si és que mai ho havíem deixat de fer, en les maneres d'aprendre, de comunicar i de commoure amb les TIC, d'una banda, i de l'altra, en el paper de les xarxes socials en la feina docent. Per aquesta raó, inaugurem la compartit d'enguany amb la conferència les xarxes socials com a espai de col·laboració, de trobada i de formació del professorat, de la professora Carme Duran. La professora Carme Duran, en el número de desembre de la revista Articles, va publicar un treball sobre aquest tema, que ens va interessar molt i ens ha mogut a demanar-li avui la seva presència, que ens honora i agraïm, Carme, perquè ens empapi d'aquell treball i d'aquesta qüestió. Carme Duran és llicenciada en Filologia Hispànica a la Universitat de Barcelona i és doctora en Didàctica de la Llengua i la Literatura per la Universitat Autònoma de Barcelona. És professora de Llengua i Literatura de secundària des de 1997 i actualment compagina la docència secundària a l'IOC, l'Institut Obert de Catalunya, i la docència al Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura de la Universitat Autònoma de Barcelona. Forma part del grup REAL, que és un grup de recerca sobre l'ensenyament i aprenentatge de llengües del Departament de Didàctica de la mateixa universitat. Les seves principals àrees de recerca són la reflexió metalingüística i la didàctica de la gramàtica i l'ús de les noves tecnologies en l'ensenyament i aprenentatge de la llengua i la literatura, sobre les quals ha fet diverses investigacions i recerques, conferències i publicacions. Ha format part de l'equip de tècnics del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya en la redacció dels currículums de llengua i literatura per a l'ESO i el batxillerat i ha col·laborat en la creació de material didàctic per al portal del Ministeri d'Educació, entre d'altres treballs. Benvinguda, Carme, t'escoltem. No sé si em sentiu, sí. Bé, primer de tot, voldria donar les gràcies en primer lloc a la Laura per aquesta presentació tan bonica que ha fet. Quan he sentit el currículum m'ha semblat que no era jo. Jo de fet és veritat que potser he fet totes aquestes coses, però avui vinc aquí molt com a professora de secundària, que potser he indagat una miqueta o més aviat he reflexionat una miqueta sobre l'ús de la xarxa social, però no tant com una experta, no tant com algú que ha fet recerca sobre el tema. De fet, perquè com deia la Laura Santa Cruz, jo he fet recerca sobretot en relació a l'ensenyament de la gramàtica i a la reflexió metalingüística, un tema bastant diferent d'aquest. Per tant, és una captatio benevolenti, això, perquè sapigueu que es tracta d'unes reflexions molt personals sobre la potencialitat de les xarxes socials en l'actualització metodològica del professorat. Dit això, és una petita introducció. Vull donar les gràcies també als organitzadors, entre tants, per convidar-me a la vuitena compartit. Per mi sí que és un honor, és un plaer. Vaig venir l'any passat com a oient, és a dir, no com a participant, i per mi és una alegria poder tornar aquí, tornar a València, on tinc molt bona gent, molt bons amics, i on sempre sí he estat molt ben rebuda. I per últim us volia donar les gràcies a vosaltres. Sé que esteu plens de congressos, de jornades, que a més està acabant el curs, que és un divendres, que fa sol i alegria i que segurament molts de vosaltres penseu com jo que el divendres hauríem d'estar ja desconnectats de la feina. En canvi hem vingut aquí a sentir, a parlar més sobre formació, més sobre les classes que anem fent i sobre el professorat. Per tant, us dono les gràcies. Això. Per què aquesta xerrada? A veure, jo el que pretenia amb l'article que ja vaig, com la Laura ha comentat, es va publicar articles, jo el que volia és veure què estava passant en plataformes com Twitter, Facebook, amb xarxes específiques com Ning, per exemple, on semblava que hi havia una socialització, una reflexió sobre els aspectes educatius, una retroalimentació constant que semblava que apuntava
a la idea que estem aprenent a la xarxa i també estem aprenent de la xarxa, com diuen el Jordi Adell i la Linda Castanyeda. Per tant, situava aquesta idea per veure com era aquest espai de formació que poden suposar les xarxes socials. Un espai de formació que alhora és un espai de trobada i que alhora és un context de col·laboració. I d'aquí ve el títol que li havia donat aquesta comunicació. L'article va sortir a la revista Articles, el número 67, és aquest que tinc aquí al costat. És un monogràfic que girava entorn a les xarxes socials de l'ensenyament de la llengua i la literatura. Com us deia, a mi em va tocar explicar quin és el paper d'aquesta xarxa en la formació del professorat. Hi ha altres autors d'articles que també apareixen en aquest monogràfic que estan a la sala, jo us el recomano perquè és molt interessant. Però aquest article també té una història que us vull explicar. Aquest article, en realitat, ja us he dit que no en soc una experta, no és la meva investigació sobre xarxes socials. Aquest article va sortir de la demanda de Carmen Rodríguez Gonzalo, que és professora de la Universitat de València, que era l'autora del monogràfic, que sabia que uns anys abans, és a dir, el 2013, havia anat a fer una conferència a la Universitat d'Alacant per parlar d'un altre tema, que era d'eines TIC i metodologies per aplicar aquestes eines TIC. En aquella conferència, un dels aspectes relativament secundaris que va aparèixer va ser precisament el de la necessitat de la formació del professorat per treballar i implementar les eines, les tecnologies de les aules. I aquí faig un altre incís. La persona que veieu al meu costat, que m'hi veu bastant malament, però soc jo, fa 3 anys, i la persona que està al meu costat és el Pep Hernández. El Pep Hernández, que vosaltres segurament el coneixeu, el Pep Hernández és un professor de secundària de Madrid, un institut de Madrid. Doncs el Pep Hernández, que em va convidar a aquestes jornades a Alacant, jo l'havia conegut a través de Twitter. Jo havia conegut el Pep Hernández sense conèixer la persona. El coneixia a través de Twitter, de fet és una persona molt activa a les xarxes, no és una persona que només participi a Twitter, sinó que participa en altres xarxes socials. És una persona que, a més, jo sabia que publicava les seves reflexions, els projectes que feia amb els estudiants, que es publicava en un blog d'aula, i a més, més endavant, també vaig saber que havia fet projectes col·laboratius, com alguns de vosaltres potser coneixeu, els de llengua, bàsicament, ja sé que no sou tots professors de llengua, però els de llengua que us sonarà, un projecte col·laboratiu que es deia Poesia Eres Tu, en què van participar molts instituts d'arreu, fins i tot instituts d'Anglaterra, instituts d'Hispanoamèrica, i que va ser un projecte molt popular, amb molt d'èxit i amb molta participació. Doncs, com us deia, el Pep Hernández, que em va demanar de fer aquella conferència, el vaig conèixer a través de les xarxes socials. La primera vegada que el vaig conèixer en persona, jo ja sentia que el coneixia. És a dir, quan ens vam trobar una vegada a Madrid en unes altres jornades, ens buscàvem com qui busca un company, un vell amic, que fa temps que no troba o que no busca, i per tant algú que sentia molt proper. I no ens havíem vist mai presencialment. Per tant, la sensació que coneixia el Pep Hernández, potser millor, i sabia les coses que feia, sabia com treballava amb els seus estudiants, sempre estic parlant d'una coneixença professional, com a docents. Sabia més coses d'ell que potser de les que sabia dels meus companys de l'institut. I el sentia proper, sentia que era una persona qui en certa manera coneixia i una persona qui en certa manera estimava amb un carinyo professional i respectava. Això també em va passar quan estava en aquelles jornades d'Alacant. Vaig conèixer en persona persones que ja seguia a través de les xarxes socials. Vaig conèixer la Bàrbara Peris, vaig conèixer Loreto aquell mateix any, vaig conèixer el Francesc, vaig conèixer la Sandra Montserrat, que també era l'organitzadora d'aquella escola d'estiu de la Universitat d'Alacant. Vaig conèixer la Laura Santa Cruz, que ara és companya i amiga, i a totes elles, o tots ells, els vaig conèixer quan ja els coneixia a través de les xarxes socials. I el que va passar en aquell estiu de 2013 és simplement que ens vam desvirtualitzar. I d'aquí aquesta fotografia tan personal, i permeteu-me que l'encerrada no sigui gens acadèmica i que vagi per una via una mica més personal, perquè ve a tomb, és a dir, no
no ho explico només per ensenyar-vos aquestes fotografies, sinó que ve a tom del que vull explicar de les xarxes socials. Per tant, ja veieu que ja això potser en algun cas, alguna diapositiva, se l'has estructurat una miqueta perquè el format previ no era aquest, això no s'havia de tallar. Ens vam desvirtualitzar i vaig buscar, aquestes coses que fem els professors de llengua que a vegades són una mica friquis, vaig buscar el diccionari precisament per aquesta conferència si ja apareixia un terme que a mi em semblava tan important, perquè no es pot dir d'una altra manera, nosaltres tothom parla de desvirtualitzar la gent. Per tant, vaig buscar si sortia el DIEC, no sortia el DIEC, tampoc sortia la RAE, però sí surt el termcat. I el termcat el que diu és que desvirtualitzar és conèixer en persona algú amb qui prèviament s'ha establert una relació virtual. I jo diria que, per tant, s'ha establert un cert vincle, o es pot haver un cert vincle afectiu amb aquella persona. I deixo un moment també aparcat això, però ho reprendré una mica més endavant. I ara sí que em centro en les xarxes socials com un espai de formació. Torno un altre cop per parlar de com sortia la idea de les xarxes socials o com jo vaig arribar a aquesta idea de les xarxes socials com a espai de formació. De fet, com us deia, el que em van demanar és que parlés. En realitat, el títol era Noves i velles didàctiques per ensenyar llengua i literatura amb les TIC. Ja veieu que tampoc no té res a veure amb això. Però llavors, quan un ha de plantejar què és el que vol explicar, no té més remei que posar en ordre totes les idees que té, i que a vegades són poc sistemàtiques, però que en el moment que les has d'explicar necessites d'alguna manera sistematitzar-les. Això per què ho explico? Doncs això ho explico perquè una de les idees que tenia és que l'ús de les TIC té una gran potencialitat. És a dir, la idea inicial venia per pensar en com implementar les tecnologies a l'aula, ja no podem dir noves tecnologies, com podem implementar les tecnologies a l'aula. I una de les idees principals que em donava voltes era que en realitat només es poden implementar les tecnologies a l'aula amb un èxit d'innovació educativa, de millora educativa, quan aquesta potencialitat està sustentada per una formació molt sòlida del professorat. És a dir, que el professorat sap què vol fer amb aquelles tecnologies, sap com implementar-les, amb quins continguts relacionar-los. Aquesta sòlida formació del professorat em va fer pensar molt. De fet, molts estudis, aquí per exemple us he destacat un blog de Fernando Trujillo, que també és un professor especialista en educació i en ensenyament de llengües, que ha reflexionat molt també sobre recursos tecnològics i la implementació a les aules de llengües. I ell aquí en aquesta entrada explica o assenyala que John Hattie, per exemple, però no és l'únic, hi ha molts autors que han dit això que diré ara, assenyalen com que el resultat dels sistemes educatius, la clau principal és per tant, la clau principal és la formació que tingui el professorat per implementar a les aules la matèria que estigui impartint. Això també ho diuen altres estudis internacionals com TALIS, estudis com PISA, assenyalen que la clau veritable és la formació del docent, la formació docent. Per tant, insistint una mica en aquesta idea, em plantejava molt bé, però és que els contextos educatius ara són diferents. Potser alguns professors d'aula no s'adonen que no poden ser els mateixos contextos educatius que fa 40 anys. Quan jo anava a l'institut, em feia les classes d'una manera. Penso que ara no és el moment de fer les classes de la mateixa manera que quan jo anava a l'institut. Aquest nou context educatiu ha canviat inexorablement i continuarà canviant amb la línia que sigui, que encara no sabem, en certa manera per la incorporació de les TIC a les aules o per la incorporació de les TIC a la vida quotidiana, no només a les aules. Però no només per això. El nou context educatiu és diferent perquè és diferent la societat i perquè és diferent en molts aspectes de l'educació. Per exemple, és diferent la relació que s'estableix actualment entre professor i estudiant. És una relació molt menys jeràrquica que abans. Fins i tot a vegades ens queixem que no tens guanyat el respecte en un institut fins que no has guanyat el respecte
no tens el respecte dels estudiants només pel fet de ser professor. Aquesta situació, aquesta relació menys jeràrquica té aspectes positius i té aspectes negatius, òbviament. A més, hi ha un valor més funcional de l'educació. Hi ha un valor que sembla que tu has d'estudiar o els fills han d'estudiar o els estudiants han de fer alguna cosa en funció d'aconseguir el que sigui, és a dir, una millor feina, per exemple. De fet, els currículums parlaven que semblava més un document educatiu, semblava més aviat un document gairebé empresarial, no? Bé, no m'hi posaré gaire. Intentaré no fer cap crítica en aquest sentit. El que és cert és que té un valor més funcional, unes altres exigències i a més va adreçada a més gent. Va adreçada a més gent i per tant és més democràtica. Això vol dir que el professor que es vulgui ajustar, es vulgui adequar a aquest nou context educatiu ha de tenir unes altres competències. Zygmunt Bauman, que ja sabeu que és un sociòleg i un filòsof polonès, que va elaborar un concepte que és el de la modernitat líquida, que també ha parlat de l'educació líquida, va dir una cosa que em va semblar molt interessant. Això és d'una entrevista del diari Ara, i deia que els professors han perdut una de les seves funcions més importants, que era la base de la seva autoritat en la història de l'educació. Fins ara el professor era el guardià del coneixement. Si volies coneixement havies de passar necessàriament per ell. Ara, en canvi, hem de competir per aquest rol perquè el coneixement ve de moltes altres fonts. Internet ofereix l'oportunitat tentadora i a la vegada enganyosa d'estar en contacte amb el més nou, amb l'últim. Per tant, assenyala que el professorat potser ha d'aplicar-se a ajudar els estudiants a estratègies que abans potser no eren el focus d'atenció. És a dir, la informació ja no està en mans del professorat, està a tot arreu, i el problema a vegades és l'accés a la informació, el que s'ha anomenat infoxicació, i que fa que a vegades sigui difícil de pair, difícil de seleccionar quines són les idees rellevants, quines són les idees secundàries i quines són les fal·làcies, per exemple. Bauman és, a més, un constructor de metàfores. Utilitza unes metàfores molt il·lustratives d'allò que vol explicar. I em va agradar especialment una metàfora que parlava de les bales o els míssils intel·ligents. I deia que realment l'educació ha canviat i el paper de l'escola ha canviat i el paper del mestre. I a més, l'escola ja no educa per tota la vida, perquè no sabem on és el futur. Perquè aquesta idea de la modernitat líquida, que tot s'esvaeix però tampoc acabem de saber cap a on, fa que tinguem les sensacions que nosaltres hem de preparar els nostres estudiants, hem de preparar els alumnes, però no sabem massa ben bé per a què. És a dir, moltes vegades ens diuen les professions del futur encara no estan inventades. Bé, i hem de preparar els estudiants per a les professions del futur. Llavors ell diu que aquestes competències del docent han d'anar més encaminada a la idea, és a dir, ha de substituir la idea de la bala, que és una trajectòria directa quan veus l'objectiu, i per tant una trajectòria rectilínia, a la idea del míssil intel·ligent, que és aquella trajectòria que es va adaptant a l'objectiu. I es va adaptant a mesura que l'objectiu també va canviar. Per tant, veiem que ens compliquen la vida als docents. És a dir, tenim noves dinàmiques d'aula, tenim nous rols del docent segurament més passius per deixar actuar els estudiants i noves maneres d'accedir al coneixement. Entenc que sí que s'aniran escurçant algunes diapositives. És a dir, en definitiva, noves coses per conèixer, noves formes d'accedir-hi, noves formes d'organitzar i classificar la informació, nous gèneres discursius que provenen de noves maneres de comunicar-nos i noves maneres d'interactuar els uns als altres. I tot això forma part de les estratègies que adquirir un professor a l'aula, perquè és la realitat que es trobarà a les seves aules. No em centraré a explicar aquesta elaboració teòrica, però Judith Harris, que és una professora de Massachusetts, va dir que clar, és que un professor ha de saber moltes coses. I un professor que aplica les tecnologies a l'aula ha de saber, no em puc assenyalar, però ha de saber el context
coneixements pedagògics, és a dir, ha de saber quines són les estratègies d'ensenyament i aprenentatge i les ha de tenir en relació a la matèria que ensenya. Que a més ha de tenir uns coneixements tecnològics que ajudin a implementar aquelles activitats que ha previst pels seus estudiants per aprendre uns continguts determinats. I diu que el professor s'ha de moure amb aquesta part verda, que és el centre, que és aquesta interferència entre tots aquests sabers, entre tots aquests coneixements. Per tant, allò que se'ns ve sobre els professors és bastant impressionant. Per tant, quines són les maneres que tenim per formar-nos? Doncs un docent del segle XXI penso que pot tenir com a mínim 3 vies de formació. Una via de formació, aquesta soc jo que vaig començar, és l'experiència d'aula. Aquesta experiència d'aula ens permet observar el que tenim al davant, ens permet aprendre dels estudiants, ens permet viure les situacions d'aula gairebé com un ésser viu, que es mou, que sua, que té unes dinàmiques pròpies i que, a més, quan estàs a l'aula estàs com en una autopista. És a dir, tot allò que saps ho has de posar en marxa, però no pots anar a l'interior, has d'anar a ser l'aula. Per tant, vol dir que has de tenir automatitzades les estratègies per dur-les a terme. No tens temps de pensar, és a dir, has d'anar fent. Ara bé, també forma part del docent l'estona que surt de classe. És a dir, i també és una formació observar què ha passat a les aules. Per tant, la formació ve de l'experiència d'aula, que la portes a casa, diríem, i és una formació que prové de la reflexió conscient sobre la pràctica d'aula. Per tant, aquesta part docent és molt important, és observar què ha funcionat, què no ha funcionat, què puc fer perquè els meus estudiants millorin els seus textos escrits, com puc fer per ajudar-los, dotar-los d'estratègies perquè comprenguin millor els textos, com puc fer, en el meu cas, que estic tan interessada en l'ensenyament de la gramàtica, per fer que la gramàtica sigui útil per construir els seus textos, però també sigui interessant per ella mateixa, com ho va ser per mi quan jo era un estudiant, per exemple. Molt bé, doncs aquestes preguntes poden tenir alguna resposta, no totes segurament. I algunes de les respostes, que seria l'altra via de formació, és anar a buscar a la fonamentació teòrica què se sap de com aprenem, què se sap d'allò que jo em pregunto de què millora les aules. I aquesta és una part també molt important de la formació. Per tant, d'una banda, l'experiència d'aula, d'una altra, la fonamentació teòrica i com aquesta fonamentació teòrica reverteix de nou en l'experiència d'aula. I ara arriben les xarxes socials. Arriben les xarxes socials perquè hi ha una altra pota de la taula. I aquesta altra pota tots la sabem, que és, entre que he estat a l'aula i he anat a casa a reflexionar, m'he trobat al passadís amb molts companys, o amb alguns companys. I hem interactuat, i hem parlat, i d'això hem après a la interacció amb els altres. Això és el que passa res, no t'amoïnis. Això és el que considerem un aprenentatge informal. És a dir, estem fent un aprenentatge, però no l'estem sistematitzant. L'estem situant en un context d'informalitat que també ens ajuda. Per tant, aquesta pota és molt important. I aquesta pota d'interacció amb els altres precisament és la que ens aporten les xarxes socials i altres comunitats virtuals. Ens aporten coses com reflexions teòriques a partir de temes diversos que ens interessen, com per exemple els primers tuits que us he posat aquí. Ens aporten recursos d'aula, és a dir, ens obren els instituts a les aules d'altres docents, que ens ensenyen què estan fent a les seves aules amb els seus estudiants i pengen fotografies a la classe, del projecte, rúbriques, i per tant ens ajuden també a veure què s'està fent fora del meu claustre. És a dir, el claustre ja no és tan petit, el claustre s'ha fet més gran en les xarxes socials. Però a més podem formar-nos a través del que sentim de les veus dels protagonistes, dels altres protagonistes. Per exemple, amb les veus dels propis estudiants. Aquí tenim un exemple d'una classe que va obrir un Twitter en una classe de primària, si no recordo ara unes carpetes en el de 6è de primària d'una escola de Terrassa, que van obrir un Twitter en què feien recomanacions literàries al llarg de tot l'any per a altres nens que volguessin, o adults que volguessin veure les seves recomanacions literàries
d'allò que estaven llegint durant tot el curs escolar. O el de la pròpia mestra d'aquests nens, que és la Lara Reyes, en què explica què està fent amb aquests nens. Per tant, a través de les xarxes socials es pot aprendre d'una manera potser més erràtica, potser menys sistemàtica, però també més flexible i més ajustada a les necessitats que un va tenir. I us he posat aquesta diapositiva, perquè curiosament aquesta idea de la infecció de les xarxes socials es trenca amb una actualització de la classe magistral que em sembla, valgui la redundància, magistral. No sé si coneixeu, no sé si coneixeu el mestre Delbos, però el Delbos és un arquitecte, un cop a la setmana, ara crec que fa un cop al mes, un cop a la setmana feia una classe magistral d'història de l'art a través del llibre. Doncs ho fa d'una manera molt bonica, és a dir, ho recomano molt. Però a més a mi de seguida em va venir al cap, que també això és també una cosa que tenim els professors, que és jo això perquè com ho utilitzaria a les meves aules? Jo vaig pensar, ja està, una classe en què els experts, els que fan aquesta conferència durant una hora posant tuits sobre un tema determinat, siguin els propis estudiants. Per tant, siguin els experts que hagin d'explicar alguna cosa al món i que a més sigui una cosa prou interessant. És l'actualització de la classe magistral a través de les xarxes socials. Tot això que he dit, tot aquest context de formació, m'he perdut, Laura, no sé si vaig fer... Sí, disposis encara 15 minuts. Perfecte. Tot aquest context de formació que he dit, no només el de les xarxes socials, no només la part informal, sinó també la part de reflexió sobre allò que fem, per tant, en l'acció, i la part d'investigació sobre allò que hem fet, tant si la fem nosaltres, la investigació sobre com si llegim el que han fet altres per donar respostes a les nostres preguntes, tot això conforma el que s'ha anomenat entorns personals d'aprenentatge, els PERIs, que és, si algú hi està interessat, pot consultar una pàgina en què apareixen moltes idees molt interessants del David Álvarez, que és una persona que sí que és especialista en entorns personals d'aprenentatge, però que a mi em sembla que s'apliquen d'una manera a vegades com massa individualitzat. És a dir, quan estan parlant d'entorns personals d'aprenentatge, òbviament estan parlant d'una persona. La cosa és que nosaltres estem aprenent en un context molt social i estem aprenent constantment dels altres. Per tant, a mi m'agradava més, tot i que m'agrada aquesta idea de com s'està formant la meva, és a dir, com s'està elaborant la meva pròpia formació, m'agrada molt més com s'està elaborant la nostra formació com a docents. I d'això se'n diu saviesa col·lectiva, el Crown Wisdom, que és aquesta idea de generar i compartir coneixements entre tots. I aquesta és, al meu parer, la gran potencialitat de les xarxes socials. La capacitat que tenen per generar i per compartir coneixement docent, perquè, òbviament, nosaltres estem aquí per parlar sobre la nostra feina. Per tant, per generar i compartir coneixement sobre la nostra professió. A l'estil de la Viquipèdia, que no deixa de ser una idea del que és la saviesa col·lectiva, com entre tots podem construir alguna cosa. Això és el que penso que, en certa manera, les xarxes socials tenen una gran potencialitat per aconseguir. Però les xarxes socials també són un espai de trobada. I precisament per això són un espai de formació, perquè són un espai de trobada amb els altres. I aquí també volia fer un incís. L'incís és un article que vaig llegir el 2008 i es deia El robo de l'Institut. Aquest article, no sé si us sona, és un article que va sortir al País escrit per Elena Sevillano i en ell me'l vaig guardar perquè em va agradar molt veure reflectit tants companys meus d'altra banda. Explica les classes d'un professor, unes classes que se surten una mica, diu ella, de la normalitat, classes més mogudes, on els alumnes són més sorollosos, d'un professor que potser és el raret de l'institut perquè treballa per projectes, perquè utilitza metodologies actives, i explica també que aquest professor en certa manera se sent incomprès, se sent aïllat del seu claustre. És a dir, sí se sent la gent rara de l'institut.
A mi em va agradar especialment aquest article i vaig pensar que hi havia molta gent que potser se sentia així i altres centres on no calia sentir-se així perquè afortunadament tots eren prou rarets per fer aquestes feines més actives, però en certa manera les xarxes socials venien a pal·liar aquesta sensació d'estranyesa, de sentir-se fora del que forma part de la normalitat del teu centre, perquè precisament a les xarxes socials pots trobar la gent amb qui et sents més identificada. I això és el que s'anomena la creació de comunitats de pràctiques. És a dir, és quan d'una manera o una altra, és a dir, no necessàriament de manera virtual, però també de manera virtual, aconseguim crear un grup que ens dona aquest suport i aquest suport que és el lloc de trobada, és el lloc de la interacció, sempre és per aprendre. És a dir, és una comunitat de pràctiques, però també se li diu comunitat d'aprenentatge. I aquesta comunitat d'aprenentatge té unes característiques, és a dir, és un grup que té un interès comú, és un grup que a més té un objectiu molt clar, que és millorar, que en el nostre cas, encara que sigui més difús a través de vols millorar les experiències d'aula, i és un grup que a més comparteix experiències. Per tant, el que observem és que moltes vegades les xarxes socials, i vosaltres en sou una mostra entre tants, en realitat és una comunitat d'aprenentatge, que s'ha anomenat comunitat de pràctiques. Aquests espais de trobada, a més tenen unes característiques que jo he intentat focalitzar. No vull dir que només siguin aquestes les característiques, però sí que té una característica important que és el caràcter no jeràrquic. És a dir, és una trobada entre iguals. En principi és algú com tu i et trobes a les xarxes. Pots ser expert o no, és igual. En aquell moment sou dos usuaris de la xarxa que us esteu trobant, o més usuaris de la xarxa, que s'estan trobant per parlar de coses comunes, coses que els interessen. I a més permeten aquestes ajudes moltes vegades entre l'expert, per exemple, i el professor Novell. Diu Manuel Area que les xarxes socials permeten que els membres més nous d'una organització n'aprenguin d'uns altres que ja estan més experimentats, quelcom fonamental en els col·lectius professionals com poden ser els docents. Moltes vegades, també soc professora d'un màster de secundària del professorat i acaben els alumnes de màster i penses l'any que ve ja són companys meus i encara els hi falta potser viure una mica més les classes. Potser les xarxes socials són un espai per poder tenir recursos, per poder trobar experiències dels altres que convinguin als professors novells. I a més, això permet veure les xarxes com un espai amb diferents nivells de participació. A mi m'agrada aquesta idea de Wenger, que és una idea que fa servir per les comunitats de pràctiques, i no parla de les xarxes socials, però que a mi m'agrada més que la visió de natius o immigrants digitals o residents visitants digitals. Jo crec que a les xarxes la cosa és més complexa, que el que tenim és rols, no persones, sinó rols determinats. Per exemple, pot ser un outsider, una persona que està fora de les xarxes socials, però pot estar fora voluntàriament durant un temps i tornar a entrar quan vol, o al revés, ja hi és i se'n surt. Pot ser alguna persona molt activa a les xarxes socials, o pot ser una persona que hi entra de manera ocasional. Pot ser algú que diríem que pren el rol d'expert en algun tema, no en tots els temes, sinó en algun tema perquè el domina més, o pot ser algú que sigui un professor novell. Per tant, els nivells de participació de les xarxes també són complexos, també són diferents i també permeten moltes interaccions. L'altra característica de les xarxes és que té un caràcter informal i vivencial. Què vol dir això? Doncs vol dir que moltes vegades sabem coses personals dels altres professors, dels altres usuaris de la xarxa, que ens agrada saber. Diu Juan José de Aro, juntament amb la informació que veiem habitualment dels nostres contactes, se n'hi barreja una altra de caràcter personal i informal que proporciona una visió molt diferent de la que estem acostumats a percebre de les persones amb qui no convivim diàriament. És a dir, ens ajuden a sentir més properes gent que, com us deia abans, i em remonto ara al principi,
no coneixíem potser, o no coneixem potser en persona. I us he posat una altra fotografia personal. Per exemple, en aquest cas, a la mateixa fotografia d'abans, si algú em segueix a les xarxes, sabrà que vaig estar a Finlàndia fa un parell de setmanes, amb algú també que està a la sala. O, per exemple, si algú segueix en Francesc, sabrà que és un cuiner excel·lent, fa unes postres meravelloses i també es té un blog de cuina magnífic. Aquestes coses potser no són útils per la meva feina docent, però sí que crea un cert vincle emocional amb les persones, sí que crea una sensació d'estar més proper a aquelles persones. Per últim, ja hauré d'anar molt més de pressa, perquè ja m'han dit que em queden 10 minuts, les xarxes socials com a espai de col·laboració. Doncs vosaltres en sou un exemple, molts de vosaltres els que esteu aquí, perquè heu fet projectes, heu compartit moltíssimes coses. Només us havia seleccionat uns quants, no em centraré perquè no dona temps, però tenim des de projectes que s'han posat en marxa, ja són un clàssic, com el Callejeros Literaris, que és un projecte que ja porta uns quants anys i que va arreplegar molts instituts d'arreu també, o com el Centenario de Miguel Hernández, en què es feien uns blogs, a partir de blogs que es feien uns pòsters sobre Miguel Hernández, que també va tenir hi va haver molts estudiants que van fer aquest projecte, com el procés assenyalat abans de Poesia eres tu, com el que ja coneixeu, que és la Valencianada, en aquest cas de 2015, i que els companys us explicaran o avui o demà, no ho recordo bé, però que va mobilitzar, si no recordo malament, 16 centres el 2015, 16 centres de València, amb tots els estudiants que això comporta, movent-se per la ciutat, per aprendre a fer servir el transport públic, per conèixer millor la ciutat. Això és una meravella, perquè això partia d'una proposta que originàriament, si no tinc mal entès, partia de Ramon Barlan i de Jordi Martí, em penso, però que es va generalitzar, a més era una cosa compartida i que es va fer en molts llocs, es va fer a Manresa, es va fer a Barcelona, s'ha fet al COI, si no recordo malament, que a més es va fer el 2015, s'ha fet el 2016, recentment, i que a més jo ahir, preparant la xerrada, ja vaig veure que el 2017 ja està assegurat perquè ja hem fet una trobada, hi ha fotos en què es veuen dinant o sopant i que estem preparant el 2017. Com que això us explicaran els companys en algun moment, no m'hi centro. Però hi ha molts projectes, també he posat uns quants que no explicaré, projectes de col·laboració per treballar amb els estudiants, però també, molt important, la xarxa també permet espais de reflexió. I aquí, per exemple, hi ha l'Àngels i la Neus, que també us ho explicaran, amb altres companyes que ja es gestionen, el conte de Xatac 5, que és un espai de reflexió sobre educació i sobre tecnologies, que es du a terme els dimecres, que no puc ser-hi mai perquè és el dia que tinc anglès, i si no recordo malament és de 8 a 9 els dimecres. I després el recull tot el que s'ha debatut, tot el que s'ha reflexionat, es recull amb una mena de Storify, que es recullen tots els tuits, de manera que es pot no participar, però sí llegir de manera asincrònica. I això que és tan petit, no volia ser petit, Això eren les reflexions finals, potser que em centri una mica per no allargar-me, perquè ara ja sí que he de tallar, però sí que volia fer algunes reflexions finals, perquè fins ara potser ha semblat que faig una defensa acrítica de les xarxes socials, que tampoc és el cas. És a dir, hi crec molt, crec que realment tenen una gran potencialitat, però crec que igual que les eines TIC en el seu moment no es podien implementar de manera crítica, sinó que s'havia de saber per què les implementaves, quin era l'objectiu, i per tant la potencialitat hi és, però s'ha de treure d'algun altre lloc, no només de l'eina. En aquest cas penso exactament el mateix. Les xarxes socials són una eina molt poderosa, però això depèn també de l'ús que en fem i de la formació i de la nostra pròpia formació. És a dir, clar que poden tenir un paper destacat en la formació docent, com he intentat defensar, però també és veritat que no poden estar desvinculades les xarxes socials com a tercera pota de la formació de les altres dues potes de la formació. És a dir,
substituir mai la reflexió pròpia, individual del docent a l'aula sobre la seva pròpia classe. I no pot substituir tampoc la fonamentació teòrica. És a dir, sempre has de poder anar a buscar a un lloc per aprofundir, per mirar més en lupa algun aspecte que a vegades la xarxa no, per les seves característiques discursives, per tenir un format de brevetat, moltes vegades impedeix una reflexió molt aprofundida. Això és molt important. D'una altra banda, hem vist que, clar, el concepte de docent sembla que ha canviat. El docent ja no és la persona que treballa sola, que es forma sola, sinó que treballa i es forma amb els altres. Això és necessari, és veritat, és la línia que hem de seguir. Ara, també veiem que la realitat n'és una altra. La realitat de les aules és que molts docents encara no treballen en equip. La seva aula és el seu espai i quan entren a l'aula, entren a l'aula i això ja no surt a l'exterior. La realitat n'és una altra. És a dir, les xarxes socials podrien canviar això si la gent vol canviar això, però no és una eina que sigui només possible a través de les xarxes socials. Per tant, canviar pràctiques molt arrelades no està en mans de les xarxes socials. I d'una altra banda, el fet que les xarxes socials, com deia abans, tinguin un format determinat, Twitter és molt breu, no dona peu a una discussió molt acalorada, perquè arriba un moment que no pots matisar, perquè tens molt poc espai. Hi ha altres xarxes que permeten una reflexió més gran o aprofundir d'una manera més important. Però, tot i així, sempre poden quedar les sensacions que a vegades les xarxes socials recullen una part una mica més superficial, amb un cert to d'autocomplaença. És a dir, a vegades les coses que més ens han agradat, que més ens han funcionat, són les que ensenyem. Jo a vegades detecto que m'agradaria també veure què no m'ha funcionat, què no està tan bé, i per tant una mirada una mica més crítica. Sigui com sigui, la meva visió és molt optimista. Jo sí crec que tot suma i no resta. S'ha de sumar a les altres maneres de formació. A mi m'ha servit, jo he après molt de la gent a qui he anat seguint. M'ha ajudat molt veure els recursos que m'han servit els meus companys. M'ha agradat molt i a vegades m'ha compensat de claustres en què no em sentia tan contenta. Per tant, diríem, només acabaria amb la idea, potser per acabar amb alguna frase, que l'aprenentatge de tots, no només dels alumnes a les aules, sinó també dels docents, implica formar part d'aquesta comunitat. I si és a través de les xarxes, doncs benvingut. I moltes gràcies per la vostra atenció. Ens trobem a les xarxes. Alguna pregunta i si no, espereu les seues. Algú vol fer algun comentari, alguna reflexió? Carme, una cosa. Carme, m'has fet pensar quan estaves dient que no volíem dir noves tecnologies, perquè portem un temps utilitzant-les, quan estem parlant de l'ensenyament informal en les xarxes, no m'acaba tampoc d'agradar perquè creiem que l'ensenyament avui per avui d'on ve que és justament de les xarxes socials i és com desprestigiar un poc dir informal a aquest espai que de veritat avui dia és que pots accedir a jo per avui veig tant d'ahir, és tan agraïble, és tan gratificant veure dir informal com que sembla pejoratiu. No sé si no, sí, sembla pejoratiu. La pregunta. Estic totalment d'acord amb Carme. Jo crec que el problema és el nom. Sabem informal com una cosa no formal i per tant amb un cert aspecte secundari respecte de l'educació formal, sí que podem pensar que estem menys tenint les xarxes socials. Jo estic completament d'acord amb tu. Per mi és tan important aquesta pota com les altres dues. I per mi ha estat un motiu de formació docent.
Per tant, el problema és com concebem la informalitat. Per mi la informalitat no té cap aspecte negatiu. És a dir, la diferència seria que l'educació formal ve més relacionada amb termes com formació reglada, formació oficial, que tampoc tenen per què ser termes positius. El que vull dir és que no era un intent de connotar la paraula informalitat amb alguna cosa que sigui menys que l'educació formal. Per mi no és menys. De fet, els estudiants aprenen molt a través de les relacions informals. Molt més moltes vegades que les aules. Però també vull posar en valor l'educació formal i la formació teòrica, però sense menystenir tot el contrari. Ja he dit que la part crítica del final era per no tenir aquest to tan positiu, tan d'autocomplaença amb mi mateixa i les xarxes socials, i perquè jo tendeixo a tenir una certa mirada crítica, però jo estic completament d'acord. Avui en dia tot ho busquem a través de les xarxes, a través d'internet, i no són només les relacions personals, és molt el nostre dia. A mi a vegades em diuen, o a vegades he sentit, no és que m'ho diguin a mi especialment, què he sentit? Però això a la vida real, jo penso que això és la vida real, és a dir, quan tu estàs tuitejant, això és real. Què vol dir la vida real? No sé, és que clar, la tele és la vida real, la ràdio, clar, cinema enrere, el cinema, què és la vida real? Tocar la persona que tens al costat? Parlar per telèfon? És a dir, això és real. Per tant, quan parlem de virtual tampoc volem connotar, sinó simplement intentem descriure amb el mateix... No sé si és això. És a dir, per mi informal és molt important. Pels docents, pels estudiants i per tothom. Tal vegada caldria buscar una altra paraula, que ja la buscarem, que denota la realitat actual. Sí. Tens raó, perquè es pot interpretar aquesta condició d'inferioritat respecte o de desprestigi o de menys prestigi que educacions formals. Moltes de les quals també et dic que tenen poc prestigi, d'altra banda, d'educacions formals i oficials. Sí, pràcticament el 100%, o quasi, de l'alumnat de secundària utilitza una xarxa que és Instagram. Coneixes alguna experiència didàctica en el camp de l'ús d'Instagram? L'única que conec d'Instagram és la que vau fer servir vosaltres a partir de la valencianada, perquè jo vaig estar mirant un munt d'estudiants que estaven penjant, perquè amb el hashtag de seguida pots veure què estan fent, però no conec cap altra, però és tan fàcil o tan difícil com pensar com les podem utilitzar, perquè de fet és veritat, jo crec que és l'estrella avui en dia de totes les xarxes socials pels adolescents. Depèn de les edats, potser. Jo puc parlar... La companya que tinc diu que no, i jo dic que sí. D'acord. Jo tinc un fill de 12 anys i mig. Perdó? El WhatsApp. Sí, realment tens raó. El WhatsApp és la... També, però comencen un pèl més tard, no? La cosa vol dir que estan vius a les xarxes socials. No estan a les nostres xarxes socials, però sí que estan a les seves xarxes socials. Hi ha sempre un perill, jo penso. Quan nosaltres volem aprofitar les coses que ens fan de manera espontània, allunyats de la qüestió acadèmica, que nosaltres volem portar a la qüestió acadèmica, a vegades és difícil, perquè és un territori seu, que a vegades s'entenen com a territori seu. I per molt que vulguem fer projectes que són fantàstics, és veritat que no deixen de ser projectes de classe, projectes educatius, que s'interpreten com activitats d'aula. Per tant, sí, integrar-los, sí, intentar aprofitar, però a vegades sense forçar. Crec, però ja us dic, no vinc com a experta, per tant, les meves opinions són absolutament qüestionables. A mi m'ha cridat l'atenció perquè tu i jo no havíem parlat abans, no?
Jo després he de parlar dels noumans. I quan has començat al principi a explicar com eren un poc les característiques de la gent d'ara i tot això, és que estaves descrivint els noumans. I és un poc el que ha comentat Encarna. Potser el tipus de coneixement informal no té un nom, el tipus de coneixement, però el tipus de persones que fan això sí que el tenen ja, i són els noumans. I últimament en els diaris generalistes ja apareix el mogolló de vegades este concepte, no? I és un poc això, és la capacitat que té la gent actual d'anar d'un coneixement a un altre contínuament i no d'una manera com fins ara que es feia com a consumisme de coneixement, sinó que sempre aquest coneixement l'utilitzes per a refer-lo i aportar alguna cosa nova a la societat o a la comunitat en què et trobes, no? Vull dir que sí que les coses ja estan, el que passa que potser de vegades no estan tan definides perquè encara estem en un procés de transformació, però ja estan, vull dir, no són coses del futur, ja existeixen. No, ja existeixen, això tens tota la raó. És veritat que és un coneixement més fragmentari, amb rutes potser diferents de les que teníem previstes, però és un coneixement que funciona, com tu molt bé has explicat. Sí, està ben d'acord. Hi ha alguna pregunta més? Doncs ho deixem així, donem novament les gràcies. També ara, a propòsit del que parlava Teresa, ella en parlarà en un dels blogs i sabeu que tenim un petit descans i després reprenem amb els dos blocs de les comunicacions. Un es farà així i l'altre, Vicent... L'altre es fa en l'edifici que tenim així a la nostra dreta, quan entrem a l'esquerra, la tercera aula, si no recordem mal. I a quin horari de ser? 15 minuts, però puntualíssims. Així és el primer bloc i el segon bloc és l'altre. Acaba de cargar del todo.